L'Eliana ja disposa d'una nova zona d'esplai caní al Parc Hort de les Taules. Aquest espai d'uns 800 metres quadrats de superfície que ocupa els antics horts d'oci ha sigut transformat en la instal·lació de clos i equipat amb bancs, portes d'accés controlat, papereres amb dispensador de borses i arbratge que proporcionarà ombratge als gossos i als seus propietaris i propietàries. A més, ha inclòs cartelleria de bon ús i protecció d'arbratge de l'interior. D'altra banda, l'Ajuntament ha reparat també, entre els mesos de febrer i maig, el sistema de 3 séquies ornamentals del parc mitjançant la seva impermeabilització interior i esquerdejat exterior. L'actuació, en la qual el consistori ha invertit un total de 50.000 euros, s'ha completat amb la instal·lació d'una zona de plantes melíferes i la col·locació d'un insectari per a afavorir la biodiversitat i el control biològic sense pesticides de les plagues. Aquests hotels són instal·lacions en els quals es deixen branques, teules i troncs amb l'objectiu de donar recer als insectes, garantir la seva reproducció i permetre que formen part de l'ecosistema del Jardí de les Taules. Ens trobem al Parc a l'Hort de les Taules, on hem fet 3 actuacions fonamentals. En primer lloc, hem canviat els horts socials que existien perquè no s'havien donat uns bons resultats i ho hem canviat per un lloc d'esparciment caní. Este serà el tercer espai en tot el municipi, recordem en el barranc de Mandor i en la Pinada de Navarrete. I aquesta serà la tercera, que han fet un treball realment magnífic. D'altra banda, també hem recuperat les assèquies que hi havia abans en este mateix lloc, que eren les assèquies originals de quan existien així realment els horts del nostre poble, l'Hort de les Taules. S'han recuperat i per últim hem creat també uns espais, el que se diu l'hotel per als insectes, que és un lloc per a que se puguen procrear. Per tant, una actuació molt bonica. La veritat és que m'he quedat sorprès de veure com ha quedat esta actuació i que li dona un gran protagonisme a este parc, que per a mi és un dels parcs més bonics que hi ha al nostre poble, i m'agradaria convidar a la gent a que vinguera i que gaudirà d'aquest espai natural perquè és una autèntica delícia.